Les reaccions al pacte de Cambrils entre Esquerra, Junts per Cambrils i Nou Moviment Ciutadà no s'han fet esperar. Tant Ciutadans, la segona força més votada a les eleccions del 26 de maig, com Partit Socialista, antic soci de govern al consistori, han coincidit en titllar el nou pacte de supremacista. Ana López, candidata del PSC, després de desitjar sorts i encerts a la nova alcaldessa, posa en el punt de mirar les formes en què es va fer el pacte. La nit electoral, quan vostè em va preguntar què tal, jo vaig dir la nit és jove, no vam rebre cap trucada, vam fer un gest també de trucar amb un altre regidor, no? I no va haver ni cap trucada, vam dir, doncs no compten. I el dilluns ens van trucar a les 2:30 per prendre un cafè el dimarts, per parlar-ne, en teoria, i el dimarts pel dematí ens van trucar que si podíem quedar abans i per anunciar-me que havien pactat. López assegura que en la reunió que es va mantenir entre socialistes, ciutadans i Nou Moviment Ciutadà, Oliver Klein exigia l'alcaldia. Sí, nosaltres de fet vam quedar aquí a l'Ajuntament, preteníem quedar amb ell aquí a l'Ajuntament, a la llum del dia, no estava disposat, el que demanava era l'alcaldia, i vam dir que no. Des de la formació taronja comparteixen la visió dels socialistes envers l'actitud de Klein i l'avisen que en el nou pacte no tindrà el paper que desitjava. Lamentem realment que el senyor Oliver Klein s'hagi posicionat de part de l'independentisme, del continuisme, i que no serà la figura que ell esperava ser ni la figura que controli, diguéssim, l'actual govern, que té moltes mancances. Curiosament, en l'anterior pacte forjat el 2015 entre Esquerra, PSC i Convergència i Unió, era la formació d'Oliver Klein qui criticava la manera en com s'havia fet i comunicat, denunciant que se'n va assabentar a causa de la premsa.